Dues veus em parlen dins, una em diu plega, l'altra no pares. És el combat silenciós, però ara jo decideixo quin cant escolto. Esperança no és una emoció que ve i se'n va, és una aposta. És una aposta. Quan la por em vol tombar, aixeco el puny i dic encara. Esperança, crit que neix del fons de la nit. Esperança, virtut fràgil però infinita. No et promet la lluna, et dóna força. No és un cant ingenu, és un malgrat tot que creix. Esperança que et sosté dret.